Ei, poble, bona tarda. L'Audiència Nacional reclama destruir tots els papers i les proves del 17 d'agost del 17. És a dir, els atemptats a les Rambles. No els hi volen donar tota la documentació a la gent que els demana i volen destruir les proves perquè mai se sàpiga res. Jo venint de l'estat nacional espanyol ho entenc, venint d'aquesta colla de jutges corruptes també ho entenc. Ells estan fent la seva feina, Ojo. Estan fent la feina que vol l'estat espanyol per conservar-se tal com està, d'acord? I ho estan fent bé, punt. No és criticable, ells fan la seva feina. El que sí és criticable és que els nostres no fan la seva feina. És a dir, jo no he vist cap polític català o nostrat, vés a saber, que demani una còpia de tots aquests documents. Ni un. Com és això? Perquè, és clar, si algú que ho demana i si li té que concedir, pot ser que algun dia li reclamin la documentació. Ah, amigo, però no ho fa ningú. Jo no veig que aquestes coses cap polític català s'hi posi en sèrio i foti un cop de puny a la taula i digui, me cago en Déu. Escolteu, nois, què collons és això? Va morir nens, nenes, dones, estrangers, d'aquí també. Això va ser brutal. Dit això, Madrid està fent la seva feina, sí, l'estat nacional espanyol està fent la seva feina, sí. Qui no la fa? Nosaltres, els catalans. A qui hem de criticar? Els de Madrid? No, hem de criticar els d'aquí. Que els d'aquí juguen a política espanyola, i punt, i ja està. Podràs votar un partit, podràs votar un altre, però tots són el mateix. Està clar? Com el de l'amnistia. Ens tenen enganyats amb aquesta merda i és una cosa que és fals. Perquè en realitat tot el que volen amnistiar és inventat, és que no hi ha res real. Per tant, l'amnistia no cal. És un altre vestit que ens munten cada dia per la tele, cada dia a tots els mitjans, i no estem a favor o cuidant el que ens fa mal de debò. Aquests documents es desfaran perquè ningú ha demanat i ens quedarem sense saber la veritat una vegada més, quan és l'estat espanyol el que ens fa mal a nosaltres, ens està fent sang. Oi, nosaltres no volem marxar d'Espanya perquè hi haurà sang. Què collons sang ni què? Si ens estan matant els nostres, que no ho veieu? Que no ho veieu? On estan tots aquests independentistes? Tots aquests polítics que volien la independència en 18 mesos i tot aquest rotllo? No ens enganyeu més, sisplau. I sobretot els que aneu a votar, passeu d'aquesta gentussa. Aquesta gentola només es volen conservar en el puesto per enganyar-nos que juguen a política espanyola. La reflexió d'avui és aquesta. Companys, visca Catalunya lliure.